El tancat de la pipa és el resultat d'una restauració ecològica duta a terme per la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, finalitzada en 2009 i en la que uns camps d'arròs van ser transformats en una àrea de reserva dins del Parc Natural de l'Albufera. Funciona com una depuradora natural que filtra l'aigua de l'Albufera carregada de nutrients. Les plantes i la gran diversitat d'invertebrats són capaços de millorar la qualitat de l'aigua que entra al sistema fins a un 50%. En família, amb amics, amigues o amb el teu centre educatiu, participa i gaudeix de visites guiades, voluntariats, activitats de ciència ciutadana i de tot tipus en un lloc privilegiat en el cor del Parc Natural de l'Albufera. Propietat de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, destaca pel seu model de gestió participativa a través de convenis de custòdia del territori amb Acció Ecologista Agro i SEO BirdLife. Compta amb el suport de l'Ajuntament de València. Pots vindre per carretera amb el teu cotxe, amb el 25 de l'MT o amb bus escolar, i amb barca, a peu o amb bicicleta. Recorda que totes les visites són concertades. Informa't en la web. Tancat de la pipa. 10 anys obert amb tu!